Les properes setmanes es constituirà l'empresa pública Salut Catalunya Central per part de la Generalitat per assumir la gestió de l'Hospital Comarcal Sant Bernabé de Berga. Aquest ha estat l'anunci de la consellera de Salut, la republicana Alba Vergés, a pregunta de la diputada socialista Marta Moreta en la sessió de control d'aquest dimecres al Parlament de Catalunya. Per poder afrontar aquests reptes de futur que té el nostre sistema de salut, cal precisament donar eines, eines que en aquests moments en molts ajuntaments els és molt complicat i, per tant, com un ajuntament com el de Berga, que el pressupost de l'hospital supera el pressupost del propi ajuntament, això es fa imprescindible. En això s'hi ha estat treballant des del Departament de Salut, evidentment des de l'Ajuntament de Berga i des del Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya. Vostè sap que en l'administració calen, i sobretot si volem fer les coses bé, cal tenir tots els informes, cal passar tots els tràmits adequats perquè aquestes decisions siguin robustes i es mantinguin, evidentment, i no causin, sobretot, cap problema en origen. I per tant, això és el que estem fent. Això és el que estem fent per treballar-ho i per poder tenir també en les properes setmanes fer realitat això. L'empresa pública Salut Catalunya Central, imprescindible per poder tenir aquest conveni regulador que regularà l'activitat de l'hospital del nostre sistema de salut de Catalunya. L'acord pel traspàs de la gestió de l'Hospital Comarcal Sant Bernabé es va fer entre l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, i el conseller de Salut a l'exili, Toni Comín, el 31 de juliol de l'any 2017. Des d'aleshores, els continuats endarreriments han obligat l'Ajuntament a demanar una pòlissa de crèdit per fer front al pagament de les nòmines del personal del centre sanitari. Per això, la diputada socialista ha demanat a la consellera els motius per aquests més de 2 anys d'endarreriment en el traspàs. És evident que és un problema per l'Ajuntament de Berga, un ajuntament de 16.000 habitants, perquè hipoteca, com deia, tot l'Ajuntament per dedicar la seva tasca diària, que és augmentar recursos i poder fer endeutament per fer obres. Ara la seva conselleria, ara, en aquest moment, es despenja amb la idea que cal redactar un pla de viabilitat, quan semblava que tot estava a punt pel seu traspàs. Quin és l'argument ara d'aquesta petició? Bé, si vol, li explico què va fer ploure i què va fer caure el 155 que vostès van recolzar. Aquesta és una, i ho hem explicat manta vegades, que és el que es va retrasar en tots aquests mesos que ens va deixar el 155 sense govern a la Generalitat de Catalunya. Dit això, hem estat treballant molt intensament per enfortir el sistema de salut de Catalunya, el mateix que hem fet a Móra d'Ebre, el mateix que hem fet amb l'Hospital de Reus, el mateix farem amb l'Hospital de Berga, perquè hi ha una prioritat clara, que és l'assistència i que és procurar i buscar aquesta equitat en l'atenció sanitària. I això vol dir que tenim molt especial èmfasi en aquest context, un context del Berguedà, un context amb poca població, un context amb població envellida, que li cal imprescindible tenir eines per poder treballar millor en xarxa i millor connectat dins el nostre sistema de salut de Catalunya. Malgrat tot, la consellera Vergés no ha volgut concretar la data del traspàs del centre hospitalari, condicionada a l'aprovació dels pressupostos del govern de la Generalitat, en els quals hi figura una partida específica de 600.000 euros destinada a l'Hospital Comarcal Sant Bernabé de Berga.